persones distingides, tot pecat serà venial. Si no es perden mai les formes, si no es perden mai les formes, si no es perden mai les formes ni l'educació sexual. Bon dia tingui, senyora, passant per aquí he pensat que un parell de magarrufes li faria de bon grat. Ja que sembla un cavaller tan formal i tan polit, no es quedi pas a la porta, passi, passi, si és servit. Fora convenient d'entrada fer-li un repàs general. Ai, no sap com m'emociona veure'l tan cerimonial. Quin goig fa vostra pitrera que li puc clavar les dents. Si li agrada no se'n privi, no faci pas compliments. Que em permet, si no és molèstia, amorrar-me-li el piló. Faci el que més li convingui, no se n'estigui, senyor. I si entréssim en matèria, que em sento un xic de frisó. Ara que ho diu també em noto un puntet de cuissó. Que em faria la mercè d'espolsar-me el presseguer. Encantada de servir-lo, ja em dirà si li faig bé. Si s'hi posa bé, senyora, li faré la clenxa al mig. Entri, entri, acomodis, si és aquest el seu desig. I abusant de la confiança que es podria repetir, doncs aixuguis i tornem-hi, que ara ja no ve d'aquí. Ha estat un plaer, senyora, records en el seu marit. Saludi a la seva esposa si la veu aquesta nit. En persones distingides tot pecat serà venial. Si no es perden mai les formes, si no es perden mai les formes, si no es perden mai les formes ni l'educació sexual.